Estem fora de temps, però em fa efecte que l'ocasió s'ho mereixia I que no podíem deixar de sentir tot el que havia de dir el senyor Lederach. Ara no em sentiu? Sí, em sentiu? Sí? Ens hem descuidat de saludar també a tota la gent que ens està seguint online. Mea culpa, que havia de fer-lo I que es donguin tots per saludats I moltes gràcies per les seves intervencions. Bé, al principi de la jornada us vam explicar que estem de festa, que estem de celebració I també us vam dir que us explicaríem algunes anècdotes una mica curioses del programa. Llavors, ho faig a correcuita perquè no volem que estigueu massa temps així a l'espera de marxar, però bueno, aquí van. Hem fet dues vegades I mig la volta al món. Vol dir que hem fet més de 100.000 quilòmetres en aquests 10 anys. Hem visitat uns 100 municipis que estan repartits en unes 30 comarques. Això ve a ser gairebé el 10% dels municipis que hi ha a tot Catalunya. Hem mobilitzat al voltant de la prevenció entre 900 I 1.000 persones. Entre comissions, grups de treball, etcètera, etcètera, tècnics, polítics. Hem organitzat una vintena de jornades, entre les que fem a Barcelona, com aquesta, I les que també organitzem en el territori, sempre prioritzant la participació, la implicació dels agents que estan al territori. Podem dir que han col·laborat més de 120 ponents I han participat més de 2.000 persones en aquestes jornades, sempre amb la complicitat del centre d'estudis, que ho ha facilitat tot. Igual passa amb els cursos, n'hem impartit com 45 al llarg d'aquests 10 anys, tots al territori, sobre temes relacionats amb prevenció, amb mediació, amb gestió de conflictes, I això ens ha portat a formar més de 1.200 alumnes. Hem generat molta documentació, quilos I quilos de papers, centenars d'arxius també, hem saturat l'ordinador alguna vegada que altra, amb els nostres correus I amb tot l'audiovisual que també hem anat generant. Ens hem sortit del mapa. A vegades ens hem anat a Castellón per anar a Tortosa perquè ens hem passat de la sortida. Això m'ha passat amb el Pepe I m'ha passat també amb el Robert. Ens hem quedat sense benzina. Pepe? Ens hem quedat sense benzina, hem anat a buscar benzina, ens l'han donada en una bossa de plàstic I després ja sabeu que amb una bossa de plàstic en aquests cotxes moderns que tenim necessita que sigui quelcom dur per poder obrir la trampilla I ens la vam enginyar amb una branca que vam trobar per allà pel terra I vam arribar a la comissió tard I xops de benzina, com podeu entendre. Aquestes petites anècdotes, junt amb una que a mi m'agrada molt recordar, que és una reunió que vam fer amb una alcaldessa que va venir la seva regidora, que estava amamentant la seva bebita recent nascuda I que no es volia perdre la reunió I que també va venir amb la bebita. I aquestes I moltes altres coses. L'any passat vam fer un llibre digital, que aquí per aquí davant hi ha una foto que es diu Els escenaris del diàleg, així li vam dir, que és un llibre que està a l'abast de tothom I que està penjat al centre d'estudi, l'enllaç. I aquest any també estem escrivint un altre, que és més una revisió del que hem estat fent durant tots aquests 10 anys I que Robert us explicarà ràpidament una mica quins són els capítols que volem desenvolupar. Sí, us dic dues coses, entre unes coses, anunciar-vos que l'estem fent I anunciar-vos que el presentarem, perquè ja es podem dir fins I tot la data de presentació. No l'hem acabat, però com que ja el tenim prou avançat, ja podem dir que el 18 de juny aquí mateix el presentarem. És un llibre que estem fent amb el Pepe, l'Anna I jo com a equip de prevenció, però que també el Jaume, que el tenim allà, que abans ha parlat de la Universitat de Barcelona, el Jaume del Campo, també hi estem col·laborant I també hi participa. I tenir aquesta visió externa que ens acompanyi, que tant s'ha demanat a la taula primera, també tenir-la. És unes ganes de recollir experiències d'aquest 10 anys, les coses que hem fet amb els diferents municipis, les coses que hem anat creant, que hem anat parint, que pensem que val la pena compartir. Compartir amb la gent dels ajuntaments I a tothom que li interessi. La idea és tenir 4 o 5 capítols, vull dir... 4 perquè són els que ja tenim pensats, que és fer una introducció, parlar de la història, parlar del programa I presentar-lo. Un segon, de dir,
El nostre és un programa vivencial que el treballem, que relacionem amb la gent, però l'hem de posar en un mortiari, en un marc teòric, l'hem de marcar en un lloc on es puguin definir bé els conceptes, i això sí que no ho volem descuidar, i per això també volem algú de fora d'aquest món que ens el pugui posar en el món teòric, on poder el tercer explicar les coses que fem, els diferents tipus d'intervencions, les diferents maneres que anem arribant als municipis, perquè cada municipi és molt seu, cada municipi necessita una intervenció, volem fer aquell vestit a mida que sortia al principi, per tant hem d'explicar totes aquestes coses més pròpies del programa, però també hem fet una altra cosa interessant, que és anem elaborant eines, documents, dinàmiques, metodologies que a nosaltres ens van servint, però que sobretot poden servir als ajuntaments i volíem posar. Aquests serien els quatre capítols. El cinquè, que també estem amb ell, és, començant pel que ens ha fet l'Anna abans, que ja és començar a fer una anàlisi de les coses importants que fem en el programa, aquests 10.000 quilòmetres, també fer un estudi sobre els municipis, la realitat que tenim, i que si podem i podem tenir-ho, ho posarem aquí dintre. Només això d'aquí, i tornar-vos a recordar que el dia 18 de juny estarem aquí. Y antes de que cierren definitivamente esta jornada, como que queríamos recoger también esa parte creativa que es tan importante dentro de este programa, que intentamos cultivarla. Tal vez no hayamos sacado todavía el artista enorme que llevamos dentro, pero en esa vía intentamos trabajar. Lo que sí os queremos regalar, puesto que nuestra apuesta siempre es por el diálogo, por el fomento de la convivencia, porque haya lazos, porque haya vínculos, porque nos toquemos, porque nos abracemos, porque nos cuidemos, que a fin de cuentas es la mejor manera de salir adelante y de ayudar a los que tenemos que ayudar. Os queremos regalar esta poesía que no la hemos escrito nosotros, que la ha escrito alguien mucho más importante y que lo hace mucho mejor y que creo que muchos de vosotros también reconoceréis, y se llama La Palabra, que es la herramienta con la que trabajamos. Dice: todo lo que usted quiera, sí, señor, pero son las palabras las que cantan, las que suben y bajan. Me prosterno ante ellas, las amo, las adhiero, las persigo, las muerdo, las derrito. Amo tanto las palabras, las inesperadas, las que glotonamente se esperan, se acechan, hasta que de pronto caen. Vocablos amados, brillan como piedras de colores, saltan como platinados peces, son espuma, hilo, metal, rocío. Persigo algunas palabras. Son tan hermosas que las quiero poner todas en mi poema. Las agarro al vuelo cuando van zumbando y las atrapo, las limpio, las pelo, me preparo frente al plato, las siento cristalinas, vibrantes, ebúrneas, vegetales, aceitosas como frutas, como algas, como ágatas, como aceitunas. Y entonces las revuelvo, las agito, me las bebo, me las zampo, las trituro, las emperejilo, las liberto. Las dejo como estalactitas en mi poema, como pedacitos de madera bruñida, como carbón, como restos de naufragio, regalos de la ola. Todo está en la palabra. Una idea entera se cambia porque una palabra se trasladó de sitio o porque otra se sentó como una reinita adentro de una frase que no la esperaba y que le obedeció. Tiene sombra, transparencia, peso, plumas, pelos, tiene de todo lo que se les fue agregando de tanto rodar por el río, de tanto transmigrar de patria, de tanto ser raíces. Son antiquísimas y recientísimas. Viven en el féretro escondido y en la flor apenas comenzada. Todo está en la palabra. Pablo Neruda. Cuando queráis. Yo y tancas tú, Pepe, parlarás tú también. Vale, pues, no es una palabra. Només, habitualment a aquesta hora haurien d'estar a la cuina, no en el menjador de la cuina. A la cuina, dic, les persones que dediquen a la logística no haurien d'estar aquí. O sigui, ho verà el director, l'Anna, s'ha entestat, has d'estar Jesús, has d'estar Jesús, la Montse trucant, perquè veritat, nosaltres estem més còmodes fora del tema. Però és veritat que el raonament era una dècada en un programa és molt. Aquí en el centre d'estudis hem fet 200 fent l'àrea en la que estic jo, més de 1.000 activitats anuals. A vegades són programes, a vegades són només puntuals, però tenir programes que es puguin estar vius en una dècada és alguna cosa important a celebrar, i més si és un tema com és la mediació
y la prevención. Fa una década, la Montse Cima, en las horas el director general, la participación de la Escuela de Administración Pública, la participación de la Diputación, van a comenzar alguna cosa que no sabían, no era, sabían que había un problema, una necesidad, un gap que tenía en el que trabajaba en la formación, que habían de explorar. Mai imaginaban que podían estar en el recompte que ha fet la Anna, prop de 5.000 persones, dues jornades anuals, ponents de primer nivell i sobretot públic i molt públic format, persones formades, operadors formats i persones que ara tenen més capacitat per intervenir. En la qual cosa, jo dic, des de l'àmbit de la formació d'Unidó, ha valgut la pena Anna Robert estar a fer aquesta aposta, perquè ha estat una aposta necessària, s'havia de fer, heu estat al territori, al país, fent empoderant, fent musculatura tècnica per a les persones que han d'afrontar conflictes i ha de posar, recordo una vegada, sembla que era Palau de Plegamans o una localitat, i un alt regidor que havia estat, una persona, un regidor que havia estat a la formació i l'havia presentat un problema. Era una anècdota, però jo vaig trobar, allò té importància, una persona estressada, una persona que no tenia capacitat per afrontar segon quin tipus de problemes, després d'aquesta confrontació, d'aquest diàleg que provoca la formació que fan el Robert i l'Anna, tenien més possibilitats d'intervenir. L'anècdota era, no m'estic d'explicar-la, he perdut un gos, una persona molt estressada, havia perdut un gos i després de temps no portava xip, l'havia trobat una altra persona, se l'havia fet seu, estava abandonat i l'amo del gos, a l'inici, havia dit, aquest gos és meu, i la prova està que em ve a mi quan el crido, i el gos estava entre el nou amo, una mena de... I el regidor havia de posar, era un tema veïnal, era prou important, i tenia armes potents per dir, sí, soc capaç d'establir un diàleg que pugui produir. I vaig trobar que, efectivament, totes aquestes tècniques que van més enllà del sentit comú i s'han de treballar i s'han de treballar en la paraula, eren necessàries i són necessàries per continuar explicant. A la qual cosa, gràcies, Robert, gràcies, Anna, gràcies, Pepe, gràcies, Montse, i esperem que el Centre d'Estudis pugui continuar aportant aquesta via de millora, perquè estem fent, jo crec, un bon servei a les persones i als serveis que fem. Gràcies. Molt bé. Doncs sí que tenia sentit que estigués el Jesús aquí, i tant, que el vaig trucar i el vam estar perseguint. Sempre estava molt ocupat, perquè ara, els últims dies d'any, té mil coses a fer. Però sí, tenia sentit, perquè han passat 10 anys, però tenim, els que hi érem, tenim memòria encara. I llavors resulta que el passat està aquí davant, com ens deia en l'Ederac. No faré menció a l'Ederac perquè encara ho haig d'anar consolidant, païnt i tot això. Però ha estat molt bé, hem disfrutat molt, suposo com tots. Tenia sentit que hi hagués el Jesús, deia, perquè primer un dia el director general d'aquella època, el Josep Font, em crida un dia i em diu, Montse, ens estan arribant per diferents bandes, per equips de medi obert, pels vostres equips, pels equips tècnics també, i això, demandes directament en el conseller i així, demandes de gent, d'ajuntaments, de gent que diu que tenen aldarulls en els seus pobles, en les seves poblacions i no saben com gestionar-hi. A veure això com es canalitza. És clar, quan arriba una cosa aquestes en el Departament de Justícia, doncs diu, a veure, des del conseller, a veure això cap a on? Si parlem de joves, cap a Justícia Juvenil i cap allà que anava la demanda. Com deia el Pepe, nosaltres no teníem experiència en tema, sí teníem experiència en mediació, que aportàvem més de 10 i de 12 anys fent mediació entre víctima i infractor. De vegades sí que ets en grup, tant les víctimes com els infractors poden ser un grup, però un petit grup, però no amb aldarulls de tota una comunitat. Amb això sí que no teníem experiència. Però bé, em fa aquest plantejament
y con que no sabía bien bien cómo encaixar, un debía veure cara de dir ara que se'n dirà que no, doncs com aquell qui re crida en el secretari de Serveis Penitenciaris i Justícia Juvenil, senyor Albert Batlle, i els dos a la vegada m'insisteixen que atesa l'experiència en mediació i resolució de conflictes dels nostres professionals, pues que ens atrevíssim a afrontar aquest repte. Bueno, pues com i de quina manera ho fem? En aquell moment el PP de Pena era el responsable, i encara ara, el responsable de programes del servei, i m'assec amb ell, PP, què et sembla, com ho fem, que no sé què, que no sé quantos, i a més, ja sempre vam començar a dibuixar una part de formació i sempre vam tenir clar que no faríem l'intervenció directa, no faríem de mediadors en aquests processos, sinó d'assessors, d'acompanyament en els processos que fossin els municipis, les persones que estan allà treballant, que engeguessin aquest procés de canvi. No? I llavors vam dir, bueno, doncs per fer formació tot això fan falta diners. I un altre dia, estan asseguts el Josep Font, el director general, amb el Jesús Martínez, que llavors començaven la gestió de coneixement amb els programes aquests, el Josep Font és quan li demana al Jesús, Jesús, podem comptar amb els fons de gestió de coneixement per tirar endavant aquest programa? I el Jesús també, doncs, tot estava per començar i tot això, però va dir sí, va fer una aposta decidida. O sigui que tu també hi eres al començament, tu vas apostar i aquest programa, doncs, també al final, aquí estem els que estàvem al començament. Els vam començar a caminar, els dos primers anys i part d'aquests quilòmetres que vam fer els van fer el PP i l'Anna, aquí es va anar construint el primer programa i tot això, aquests dos anys el PP, no jo, sinó el servei, el necessitava per altres tasques també, no ho ha deixat mai, sempre ha estat al darrere supervisant totes les intervencions i es va incorporar el Robert. És un programa dintre del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic, en el qual dirigeixo, que no és un programa, els programes habituals doncs són de mediació o d'assessorament tècnic, però de prevenció i mediació comunitària això no existeix. I llavors són un programa especial, tant per gestió de coneixement que es fa normalment amb gent de la casa que comparteixen un coneixement, aquí es comparteix el coneixement amb gent de l'àmbit local, amb gent de justícia, també són estranys ells dos a dintre de l'organigrama del servei. El servei hi ha quatre, aquí a Barcelona hi ha quatre equips que es distribueixen al territori de Barcelona i llavors tenim aquests dos personatges que estan allà que intervenen a tot Catalunya, intervenen a tot Catalunya i estan integrats com d'aquella manera, o sigui, sempre hi són, tots comptem amb ells, però no formen part de cap equip tècnic concret perquè treballen en el territori amb els components que treballen en el territori. Si van a Girona, doncs treballen amb els que treballen a Girona, fins a Terres de l'Ebre i allà, arriben allà on tots sabeu. Bueno, doncs jo ja us he dit, sobre el líder, aquest és els inicis, així hem anat caminant, hem anat avançant, hem anat modificant coses, s'han anat fent trajos a mida segons les demandes i les necessitats de cada municipi, així ho han fet, han anat guanyant amb experiència, ara ja no es perden tan fàcilment com van per allí, però com van por ahí en així, perquè, bueno, perquè també han anat aprenent i han anat coneixent Catalunya també, que és un privilegi per la seva part tot això que han guanyat amb experiència i tal. I bé, doncs 10 anys, és una festa, i aquests 10 anys tindran la cirereta final doncs el 18 de juny, em sembla que heu dit, amb la recopilació aquesta, amb aquest llibre que esperem que tots vosaltres també vingueu aquí i en aquesta presentació, ara mateix us convidem. Voldria fer referència
amb el que ha dit la Maria Josep de Palafrugell, quan ha dit, mira, aquests de justícia es volen treure la feina de sobre. Jo he dit altres vegades amb la Cloenda, tant de bo els conflictes se solucionin en el vostre territori i no haguem d'intervenir nosaltres. No perquè ens vulguem treure la feina de sobre, que no ens volem que ens facin fora, però perquè sí que creiem que els conflictes s'han de resoldre en el propi territori. És per aquest motiu. I també la Carme de Platja d'Aro ha dit que els projectes han de superar les persones. Avui hi soc jo, demà hi serà un altre. Ja portem 10 anys aquí, encara n'hi ha uns quants que d'això. Però un dels pares d'aquest programa, el Pepe, doncs a la primavera ens deixarà. El Pepe, i ara vull tancar aquí fent un homenatge i donant les gràcies al Pepe de Pena perquè ha estat l'ideòleg de la mediació penal juvenil, no només ideòleg, com deia l'Edra, sinó que també ha estat a la pràctica i l'experiència, ha estat en el projecte aquest de prevenció i mediació comunitària i per tots és un referent, és el nostre pare espiritual, teòric, diem-li, com li vulguem dir. I és per això que us convidem a la primavera que ve a escoltar i a la presentació d'aquest llibre i despedim aquesta jornada i aquesta celebració, sisplau, amb un fort aplaudiment tant pels autors, pels que fa tants anys que estan a peu de canó, però sobretot pel Pepe, que també fa tots aquests anys. Gràcies i fins molt aviat.